treballant és una noia molt predisposada sempre a tot, mai té un no per resposta i és molt fàcil treballar amb ella. Al principi sí que la veies una mica més perduda, ara ja es mou molt lliurement. Els uixers hem d'anar per feina, has de portar documentació, de vegades que és urgent, i la Sònia és una persona que pots comptar que no s'entretindrà pel camí, és a dir, ella ràpidament porta els documents on cal portar-los. És una persona molt forta, aprèn molt ràpid, és incansable, com aquell que diu, i necessita sempre que li estiguin donant feina. Sempre ha tingut aquest punt de voler aprendre més de tot. I ha passat per molts departaments de la casa. És una persona que ha tingut mobilitat aquí dins i jo crec que sí, que se sent molt a casa, que està integrada, que té una bona relació amb els companys. Nosaltres hi ha vegades que algú agafa un dia de festa o algú es posa malalt. Si la Sònia aquell dia no ha vingut a treballar perquè no li tocava, es nota.